Els barris de Ponent, els de la part baixa Sant Salvador i les primeres promocions de Sant Pere i Sant Pau seran les principals zones de Tarragona on es destinaran els 8 milions d'euros que els fons Next Generation deixaran a la ciutat per a la rehabilitació d'edificis en matèria d'eficiència energètica. Es tracta d'una necessitat que aquest mateix dimecres posava damunt la taula un informe del Col·legi d'Aparelladors en què se situaven al 50% la xifra d'edificis de la ciutat que no complien en aquest aspecte. Un col·legi que ha treballat conjuntament amb els serveis municipals d'habitatge per a delimitar els paràmetres a complir per a aquestes zones de la ciutat i rebre aquests ajuts. És una sèrie de zones de Tarragona que s'han triat amb un criteri tècnic, amb el criteri que ha proposat el Col·legi d'Aparelladors, que té en compte tres raons fonamentals, que siguin edificis plurifamiliars, construïts entre el 1950 i el 1980 i que siguin de zones amb una renda mitjana molt inferior a la renda més alta de Llevant, crec que és el 20% respecte a la renda a la zona més, amb més renda de Tarragona. Una quantitat que suposa que Tarragona serà la tercera ciutat catalana que més diners rebrà en aquesta matèria. Unes ajudes que hauran de ser tramitades per les mateixes comunitats de propietaris quan es facin públiques les bases específiques de les convocatòries. Algunes d'aquestes podran arribar al 100% del cost total de l'obra, però la gran majoria se situaran entre el 40 i el 60% de les mateixes. Per ajudar a les comunitats en una tasca moltes vegades complexa, des del consistori es duran a terme xerrades informatives i campanyes de comunicació. Nosaltres ara mateix tenim una tasca que és el nostre deure, que és de comunicar aquest fons de finançament a totes les zones afectades. Hi haurà una feina a assumir per part de les comunitats de veïns important, perquè són convocatòries complexes que, de fet, a vegades és el que fa que molta gent al final no s'acabi acollint, i nosaltres, ja que tenim aquesta possibilitat i aquesta oportunitat, volem que el màxim de gent possible es pugui acollir. Des del consistori també recorden als veïns de zones que hagin quedat fora d'aquestes ajudes europees, com per exemple la part alta, que existeixen nombroses ajudes d'altres procedències que ara quedaran alliberades gràcies a aquesta aportació extraordinària.